allunyar els joves dels mals hàbits produïts pel consum de drogues. Amb aquesta intenció s'ha celebrat el festival en contra de la droga a la Masia de Cansallarès. Eh, és que a vegades ni, ni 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 la justícia ni els governs poden luchar contra la droga, sinembargo si si nos implicamos tots i que y dando una alternativa a esos joves que hoy estan perdidos de que hay otra, otra forma de vida, de que hay otro, otra forma de, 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 de llenar ese hueco que, que ellos tienen, creo que es lo que intentamos nosotros. És el festival contra la droga i s'emmarca molt bé i encaixa amb el pla de prevenció de drogodependències de Viladecans. Trobarem actuacions musicals de nivell, eh, juntament amb una sensibilització dels perills de la drogodependència i per això crec que genera una cohesió social dintre de, del col·lectiu del barri de Ponent. Diverses actuacions han completat el programa d'aquest festival organitzat per l'Associació Cultural Gitana de Viladecans en col·laboració amb l'Església Evangèlica.